Aquí al Museu d'Arenys de Mar us volem ensenyar no una peça sinó un espai dedicat a les dones treballadores que van ser les puntaires, que havien de treballar per fer puntes amb coixins com aquests, amb els seus coixets, i utilitzant com a falta aquests patrons en el que es pot veure el dibuix en el que elles treballaven i aquí un tros de punta que anava sortint. Però també us volem ensenyar aquesta imatge que correspon a una fotografia del 1906 a Arenys de Munt en què se les veu treballant juntes. D'aquesta manera intercanviaven coneixements, feines, i en la que també destaquem aquesta nena. Aquesta nena que veieu que demostra com les puntaires ja de nenes ja treballaven i ja contribuïen a la seva llar.